El sector químic espanyol és un món ple de sorpreses i de contradiccions. En aquesta anàlisi ens submergerem a les dades per entendre com és possible que una mateixa indústria expliqui dues històries que, a primera vista, semblen totalment oposades. Vinga, comencem a desxifrar aquest misteri. I aquí tenim el gran enigma. Com pot ser que l'ocupació estigui baixant i alhora el nombre de treballadors afiliats a la Seguretat Social no pari de créixer? Sembla un trencacloques, oi? Doncs anem a veure què ens diuen les xifres exactes. I aquí el tenim, negre sobre blanc. Per una banda, l'enquesta de població activa ens diu que l'ocupació ha caigut gairebé un 7% en un any. Però per l'altra, les dades de la Seguretat Social mostren un creixement constant, de més del 2,5%. És com si tinguéssim dues brúixoles que apunten en direccions contràries. Per entendre aquesta paradoxa, el primer que hem de fer és mirar de prop aquests contrastos que defineixen el sector. Comencem per aquí. Aquesta xifra posa cara i ulls a aquell percentatge. No parlem d'un número abstracte, parlem de prop de 9.000 llocs de feina que s'han perdut en només un any, segons les enquestes. És una caiguda important i hem d'entendre per què. I aquí tenim la primera gran pista. Tot i la caiguda que mostren les enquestes, la realitat administrativa, la de les persones que estan cotitzant al sector, ens diu tot el contrari, que no paren d'augmentar. Això ja ens suggereix que potser les enquestes no capturen tota la realitat. I aquí tenim un altre contrast clauíssim. El sector s'està consolidant. Què vol dir això? Doncs que hi ha menys empreses, gairebé un 15% menys que el 2019, però les que queden són més grans i, en teoria, més fortes. Hem passat de 23 a 32 treballadors de mitjana per empresa. Ara bé, aquestes xifres generals amaguen una realitat humana. Per entendre de veritat la dinàmica del sector, hem de mirar qui són les persones que hi treballen. El retrat inicial és el que molts podrien esperar, un sector on encara hi ha una majoria d'homes, un 63%. Però atenció, la presència de dones, que ja arriba al 37%, no para de créixer i la bretxa es va reduint any rere any. I per què es redueix la bretxa? Doncs mireu aquestes barres. La caiguda de l'ocupació ha afectat moltíssim més els homes amb un daltabaix del 10%. En canvi, l'ocupació femenina ha aguantat molt millor, amb una caiguda mínima. Això demostra una resiliència laboral femenina molt més gran dins del sector. Si mirem l'edat, la fotografia és molt clara. És una força de treball madura. Gairebé un terç dels treballadors ja estan en la franja dels 45 als 54 anys. I si sumem-ho als més grans de 55, resulta que més de la meitat de la plantilla ja ha superat els 45. Els joves, com veieu, són una minoria. Però la foto fixa enganya. El que està passant per sota és un autèntic terratrèmol. L'ocupació entre els joves de 25 a 34 anys s'ha desplomat, ni més ni menys que un 25% en un sol any. Mentrestant, l'únic grup que creix és el dels 45 a 54 anys. La conclusió és demolidora. El sector no només està envellit, sinó que està envellint a marxes forçades. D'acord, ja sabem qui són i quina edat tenen. Però com són els seus llocs de feina? La clau aquí la trobem en dues paraules: estabilitat i qualificació. Aquesta xifra és senzillament espectacular. El 92% dels assalariats del sector químic tenen un contracte indefinit. Això ens parla d'un mercat laboral que, malgrat tot, ofereix una estabilitat altíssima. I per posar aquest 92% en context, només cal comparar. La tassa de temporalitat al sector químic és del 8,1%, gairebé la meitat que la mitjana espanyola. És, sense cap mena de dubte, un dels sectors amb més qualitat contractual de tot el país. Pel que fa als estudis, la distribució sembla molt equilibrada. Tenim gairebé un terç de cada: estudis universitaris, professionals i no professionals. Però aquesta foto, una altra vegada, amaga una tendència que ha fet saltar les alarmes. L'informe d'on surten aquestes dades és molt clar i adverteix d'un retrocés en la professionalització. Per què? Doncs perquè el nombre de treballadors amb estudis universitaris està baixant, mentre que al mateix temps estan creixent els llocs de feina que no requereixen estudis professionals, una tendència preocupant. Aleshores, tenim una força laboral madura que envelleix ràpidament i amb menys presència universitària en un sector que està a les portes d'una transformació gegant. Com s'encara el futur amb aquest panorama? Les empreses del sector ho tenen claríssim. Els reptes principals per als pròxims 5 anys són la descarbonització i l'adaptació al canvi climàtic, i tot això en un context global on l'economia creixerà més a poc. Aquests factors marcaran totes les seves decisions. I quines seran les eines per afrontar aquests reptes?
Doncs la innovació en nous materials, la intel·ligència artificial i les noves tecnologies energètiques. Aquestes són les 3 àrees que es consideren clau, les que transformaran el sector de dalt a baix. I aquesta transformació ja té data. Mireu què es preveu per al 2030. Les tasques fetes per humans baixaran de gairebé la meitat a poc més d'un terç. I qui ocuparà aquest espai? La tecnologia. L'automatització passarà a fer-se càrrec de més d'una tercera part de la feina. El canvi és enorme. I aquí tanquem el cercle. Hem vist una força laboral que envelleix a un ritme alarmant i on es perd talent jove. I alhora una onada de tecnologia i automatització que ho canviarà tot. La gran pregunta, doncs, és inevitable. Està un sector amb aquest perfil demogràfic realment preparat per a l'enorme salt tecnològic que té al davant?